Som el grup de recerca en desigualtats en salut, GRETS en CONET, i treballem tots els temes lligats a l'equitat en salut i els determinants socials que produeixen desigualtats en salut. GRETS en CONET és un grup de recerca de la Universitat Pompeu Fabra que va néixer fa 5 anys, una mica més de 5 anys, que està composat aproximadament per unes 14 persones i que bàsicament treballem el tema de les desigualtats en salut. Què vol dir això? Vol dir les diferències en salut que són injustes i evitables. Les tres grans línies prioritàries serien la que anomenem com qualitat de l'ocupació i precarietat laboral, entenent la qualitat de l'ocupació com el que va des de l'atur fins al treball informal, també inclòs en les nostres cerques, passant per la precarietat laboral. El segon gran tema seria el de polítiques i vigilància de les desigualtats en salut. I el tercer gran tema és el que fa referència a les desigualtats socials i geogràfiques de la salut. Sobretot el tenim centrat a Catalunya i a l'Estat espanyol. Com treballem aquests temes? Bé, nosaltres intentem tenir una visió molt multidisciplinar, molt transdisciplinar. De fet, en el grup podem trobar des de biòlegs, sociòlegs, politòlegs, epidemiòlegs, estadístics. És a dir, intentem tenir una visió molt integrada dels problemes que es deriven finalment amb la producció de les desigualtats en salut. La nostra recerca és clau per entendre la salut en un àmbit molt més transversal. Sovint entenem la salut com, diguéssim, l'assistència sanitària, no? O la salut com l'enfermetat. Però nosaltres el que volem entendre és el perquè, el que hi ha darrere, aquesta part més transversal de la salut, no? Que pocs grups estudien, diguéssim, a l'Estat espanyol, i que és clau entendre aquest pes dels determinants socials de la salut, diguéssim, per poder-ho entendre, però sobretot per poder aplicar noves polítiques i per poder aplicar canvis respecte a la situació que vivim en aquest tema. I en aquest sentit, el que ens preocupa més és fer visible aquest tema i entendre molt bé les causes, que fonamentalment tenen un origen de tipus social i polític. La salut bàsicament és un tema social, econòmic i polític, i en aquest sentit l'equitat en salut és segurament un dels millors indicadors de justícia social que podem trobar.